Comencem un itinerari que surt de Can Deu i travessa el bosc de Sant Julià d'Altura, on baixa fins al torrent de Ribatallada. Segueix el riu fins al Molí de Mornau i s'enfila de nou fins al barri de Can Deu. Can Deu és una masia sabadellenca del terme de Sant Julià d'Altura que fa pocs dies s'hi ha celebrat una exposició de carbasses. Dins la casa hi ha una exposició permanent d'estris dels pagesos, perquè era el Museu d'Eines del Camp i ara és el Museu de la Vida del Camp. Aquí hi trobarem tota mena d'eines relacionades sobretot amb els pagesos d'abans dels tractors i una especial dedicació als estris que tenen a veure amb la vinya i el vi. Can Deu és propietat de la Fundació de la Malaguanyada Caixa de Sabadell, que la va comprar l'any 1964 i avui allotja un centre d'activitats ambientals. A fora hi ha exemplars dels animals típics de la majoria de masies del nostre Vallès. Aquestes imatges ens mostren la part de la casa menys coneguda, els jardins del darrere, els que miren cap al bosc. Sant Vicenç de Bordés és una esglesiola romànica traslladada aquí, pedra a pedra, des del pantà de Sau, abans que no la neguessin les aigües. Era al costat del Mas Bordés i se la coneixia també per Sant Vicenç Sarriera. El bosc de Can Deu s'està recuperant dels estralls de la fatal ventada del 2014. Els pins que van sobreviure sobresurten dels plantats de nou. Passejar pel marge del bosc que dona al riu és molt reconfortant i ens ajuda a entendre aquest gran esvoranc que forma el riu Ripoll en passar per dins del nostre terme. Des d'aquest trencall, on comença el camí del Pal, es pot baixar fins a la Font de la Teula. També des d'aquí veiem aquestes ribes tallades completament, que van donar lloc al nom de Riba Tallada, un dels llocs més entranyables del nostre rodal. Castellavell, amb l'esvel campanar que sobresurt, Horta de la Font dels Plàtans a baix al Ripoll, Hípica de Can Masseguer de Castellà, Sant Julià d'Altura, l'antiga església parroquial. A partir d'aquí farem una baixada sobtada fins al torrent de Ribatallada. A mig camí tenim la Font dels Capellans, que sempre raja. Més avall hi ha la Font del Suro, alzines sureres que van donar nom a la font. Les ruïnes de la masia de Ribatallada les tenim a dalt de tot. Veient les ruïnes, qui ho diria que aquí hi havia una masia amb tots els ets i uts que va sobreviure centenars d'anys i que encara n'hem conegut els masovers? El pou de glaç avui queda totalment camuflat pel fullatge, però en conservem fotos que ens serveixen de testimonis de què és aquí. A sobre hi havia hagut una caseta i tot, i al costat una cort per la mula. Veto aquí. Més avall, en un lloc força amagat, hi ha l'altre pou de Ribatallada. Quan la gent no tenia tanta por de morir vestits, vam tenir ocasió de baixar-hi i poder-lo fotografiar.
Ja som al llit del torrent de Ribatallada. El camí el passa i traspassa fins a 7 vegades. El torrent de Ribatallada neix allà on s'ajunten els torrents de Gotelles i el torrent Guinart, just a sota de la masia de Ribatallada. Té un recorregut ben curt, no arriba pas als 2 quilòmetres, però té una bona amplada i una vegetació exuberant, espessa i atapeïda. Hi ha, entre d'altres, una gran diversitat d'espècies vegetals com pollancres, àlbers, trèmols, gatells, sargues, oms, alzines, lligabosc, vidalba i les punxents arsblanc, esbarzers i erítjols que sovint ens barren el pas fora del camí principal. Poc abans de trobar el riu Ripoll, a mà esquerra, hi ha un impressionant forn d'obra que sembla força modern. Ni a Castellà, a on pertany, ni a Sabadell, no hem pogut trobar-ne cap referència. I mira que l'hem buscada. Avui la vegetació gairebé el fa invisible fins que no hi ets a tocar i fas una mica de pas. Però en conservem aquestes fotografies que ens ajuden a veure com és. El torrent de Ribatallada desaigua el riu Ripoll a l'indret de la Font dels Plàtans, després de creuar el camí del Rieral, gairebé al punt on es troben els termes de Castellà i Sabadell. Aquest és l'aspecte normal de la Font dels Plàtans, però quan ha plogut molt, l'aigua del torrent de Ribatallada baixa així. Forn d'obra de la Font dels Plàtans. Fem una paradeta per veure la Font de la Teula, que avui llueix aquestes nyàmeres tan vistoses. Les fonts canvien d'aspecte amb facilitat. Mireu les diferents imatges de la font en el transcurs de 40 anys que voltem pel rural. Marges inestables del camí del Rieral que han estat engabiats per prevenir esllavissades. Molí d'Embornau o de les Finestres. Diuen que en té tantes com dies té l'any. Un molí molt gran on durant un grapat d'anys s'hi feia un paper tan petit com el paper de fumar. Darrere del molí hi ha la font del molí d'en Mornau o de Calastru, que no es cansa mai de rajar. Ara, per un caminoi molt dret i costerut, ens enfilem fins al barri de Can Deu, tot esperant que us hagi agradat aquest recorregut.